Nit de traques i coets, botzines, càntics, banderes i abraçades. La victòria del Barça a la final de la Champions davant el Manchester es va traduir d'aquesta manera pel centre de Figueres. Gent de totes les edats va passejar la seva alegria per la Rambla i la plaça de la Font Lluminosa principalment. Centenars de persones van triar l'opció de veure el partit en algunes de les pantalles gegants situades per la ciutat. A la Cate, les 500 cadires es van omplir d'aficionats i així van viure el gol d'Eto'o al minut 10 de partit que portava l'il·lusió d'aconseguir el triplet. També va haver-hi concentració multitudinària a la plaça de l'Església, màxima tensió i desbordant alegria amb el cop de cap de Messi que quasi garantia que la copa de les orelles grans viatgés cap a Catalunya. I després del xiulet final, riuades de gent pels carrers amb el trànsit tallat per accedir a la Rambla en cotxe. Quan arribaven a la plaça de la Font Lluminosa, eren sacsejats pels abanderats blaugranes. Una celebració atronadora, amb un ampli repertori de càntics i consignes. La festa es va allargar fins la matinada per carrers i locals nocturns de Figueres. Barcelona es lo mejor. Yo vivo en Madrid, pero soy de Barça. Barça, Barça, que força, Barça, Barça.